aquí tota la comunitat educativa, ens falta algun pare, però la resta estem tots reunits aquí en les pistes de l'institut. Sempre és un goig veure'ns a tots junts i és, com he dit, amb l'objectiu de fer la commemoració del Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. És una de les activitats que ja fa anys que el centre treballa com a eix transversal, perquè és important que nosaltres, com a societat, siguem conscients del greu problema que hi ha. Encara ara, a Grècia i Roma ja passava, han passat més de 2.000 anys i encara estem tractant aquest tema. Tots nosaltres coneixem el problema, podem posar el nostre gra de sorra perquè aquest problema es vagi erradicant. Per tant, considerem que com a centre hem de treballar-lo perquè tots fem el possible perquè cada dia la nostra societat sigui millor. Ara us llegiré el manifest que s'ha redactat per tots els centres de Catalunya. El dia de la commemoració sabeu que era el dia 25. No ho vam fer aquest dia per les causes climatològiques i avui, fins a l'últim moment, hem estat tremolant a veure què passaria, però tenim una tregua i aquí estem tots reunits. Passo ara a llegir el manifest que hagués sigut el del dia 25, però com llegiré, és un manifest no només per al dia 25, sinó per cada dia de l'any. Bé, estem ara commemorant el Dia Internacional d'Eliminació de la Violència contra les Dones i volem que totes les accions i tots els actes al voltant d'aquesta data estiguin a tots els dies de l'any. La lluita per una vida lliure de violència ha de ser diària. En un món cada cop més accelerat i canviant, hi ha però estructures que resisteixen a canviar, com ara les causes que provoquen tots els tipus, formes i àmbits de violències masclistes. La llei hi havia una del 2008. Ara, el 2020, han redactat una altra llei per contribuir a l'erradicació d'aquest tipus de violència. I ara us llegeixo, sobretot, la modificació que ha fet aquesta llei per poder erradicar cada dia més les violències. La nova llei el que recull és la violència obstetrítica i la vulneració de drets sexuals i reproductius, que és la que s'exerceix amb l'objectiu d'impedir o dificultar l'accés a una informació veraç necessària per a la presa de decisions autònomes i informades. La violència de segon ordre, que consisteix en la violència física o psicològica, les represàlies, les humiliacions i la persecució exercida contra les persones que donen suport a les víctimes de la violència masclista. La violència vicària, entesa com a qualsevol tipus de violència exercida contra les filles i els fills amb la finalitat de provocar dany psicològic a la mare, de manera que, a més de la violència directa que reben els fills i les filles en el context de la violència masclista, hi ha la finalitat de fer mal a la mare, la qual cosa esdevé un atemptat contra la maternitat i la infància. La violència digital, que consisteix en tots els actes de violència masclista i misogínia en línia comesos, instigats, amplificats o abreujats en part o totalment amb l'ús de les tecnologies de la informació i de la comunicació, plataformes de xarxes socials, webs o fòrums, correu electrònic i sistemes de missatgeria instantània i altres mitjans semblants que afectin la dignitat i els drets de les dones. La violència masclista digital és al mateix temps un tipus de violència masclista i que es desenvolupa dins d'un nou àmbit. No podem oblidar, però, que les xarxes socials també són un instrument de suport
mutu i de sororitat i que poden esdevenir un canal de denúncia i de visualització de moltes formes de violència masclista. L'esmentada modificació de la llei també reconeix diversos àmbits en què es produeix la violència masclista. La violència en l'àmbit de la vida política i l'esfera pública, la violència en l'àmbit institucional. Finalment, volem destacar l'impacte i la indignació que ens produeixen les violències sexuals. No podem continuar consentint que les dones visquin amb por, amb la llibertat coartada per l'amenaça d'unes agressions sexuals que ja haurien d'estar desterrades d'una societat democràtica i lliure. Les violències sexuals atempten contra el principi de la llibertat individual. Malgrat l'avenç en la identificació i visualització de totes les violències masclistes, queda un llarg camí per conscienciar la societat sobre aquestes violències, perquè dins del ventall de reaccions, la negació i l'actitud defensiva, continua sent la reacció més habitual dels homes. Avui, però, volem enfatitzar totes les accions individuals i comunitàries que són fonamentals per erradicar les violències masclistes. Les accions que constitueixen una font de suport i resiliència per als supervivents, les que demostren compromís, implicació, coratge i ètica, i les que acompanyen des de l'autodeterminació i que fan sentir les supervivents que no estan soles abans, durant i després de qualsevol agressió masclista. Davant de totes aquestes violències masclistes tenim un gran repte: actuar de manera estructural i comptant amb tota la població. Està en mans de totes les persones que formen aquesta societat, és a dir, de tots nosaltres, la dignitat que extingia el patriarcat i la seva ideologia masclista. No podem oblidar que cal activar i connectar el sentiment de responsabilitat en els homes, perquè de manera individual i col·lectiva assenyalin les conductes i actituds masclistes pròpies dels seus iguals i se n'allunyin. Cal desobeir els mandats de la masculinitat més tradicional i dominant que es realimenta molt sovint a les xarxes i als espais digitals i en tots els àmbits de la societat. Necessitem crear nous referents per construir milers de masculinitats responsables, lliures, igualitàries, diverses, inclusives i cuidadores. Només així, teixint aliances i complicitats, podrem construir un teixit comunitari i una xarxa de recursos que siguin font de salut i qualitat de vida per a totes les dones i tots els col·lectius oprimits d'aquesta societat. Necessitem estendre la cultura dels afectes i les cures. Necessitem vincles segurs, respectuosos i amorosos en tots els àmbits de les nostres vides. Per un dia, per una vida lliure de violències masclistes.